Bona tarda. Podríem dir que a petició del públic, que ha preferit estar dins de la sala que no l'intemperi a fora, i és una bona decisió, doncs començarem i tindrem així una mica més de temps per les ponències que ens queden. En primer lloc, el senyor Francesc Cabana, prou conegut també i prou innecessària la presentació, advocat, historiador, expert en banca, especialista en història econòmica de la Catalunya contemporània, especialment en el món de la banca i en el món empresarial, autor d'obres com Espanya, un pes feixuc, El que es busca de les caixes i les obres també sobre la banca a Catalunya. Té la paraula. Bé, bona tarda. No tinc PowerPoint i aleshores em veuré obligat de tant en tant a donar un cop de puny sobre la taula per aconseguir doncs, algú que pugui tenir la temptació d'estar badallant, no intentar-ho fer. Us hi prometo que és una cosa empipadora des del punt de vista del que parla. En fi, procuraré fer-ho. En definitiva, els estic dient que procuraré no avorrir. A parlar d'acció econòmica i de societat al segle XX doncs, és parlar de diversitat. Hi ha un fet que no ha sortit fins ara, però és un fet, bueno, almenys si més no, no ho he sentit, si més no, que aquesta... A veure, jo recomano molt en els polítics i en els economistes que estudiïn història i que estudiïn geografia. Són dos temes molt importants. Que no saben història és evident. Vull dir, ho hem vist els últims dies. Que no saben geografia també és evident moltes vegades, perquè hi han determinats fets econòmics i fins i tot històrics que deriven d'una geografia. Se n'ha de saber, a través de mapes i a través d'haver viscut alguns països i algunes zones. Si saps una mica d'història, saps que hi ha una península que està formada doncs, en definitiva per lo que ja els romans en deien les Espanyes. Mai havia existit Espanya en plural. Fins que es crea realment l'Espanya castellanitzada, doncs, no a l'època dels reis catòlics, com diuen ara, sinó uns quants segles més tard, perquè ja, com s'ha vist, hi havia el reino d'Aragó, el reino de Castilla i el reino i altres reines. Les monedes espanyoles portaven l'ensenya de Rex o Regina Hispaniarum, en plural, sempre en plural, sempre hi ha hagut plural. Moltes vegades he pensat que un dels greus pecats, diguem-ne, dels governs espanyols ha estat no acceptar una cosa tan senzilla com aquest plural. Aquest plural, que és possible que hagués solucionat algunes coses, o si més no, hagués creat un ambient d'acceptació de que són diferents. I realment ho hem estat sempre no ho sé, però... Ho hem estat molt sovint. A mi em toca parlar una mica d'un segle que socialment l'he viscut en la seva major part. Per cert, demà faig anys jo. De manera que gràcies per la felicitació. Vull dir, bé, vull dir, doncs, faig anys, em faré una pila, però vaig néixer abans de la guerra. Abans de la guerra, els que vam néixer abans de la guerra, recordem que l'expressió d'abans de la guerra era equivalent a dir de molt bon gust o de gran qualitat. És un pa d'abans de la guerra, és un teixit d'abans de la guerra. Bé, jo sóc d'abans de la guerra, si més no, des del punt de vista cronològic, des de l'altre no ho sé. Aquest cicle l'he viscut, per tant, doncs, gairebé en tota la seva plenitud.
La societat catalana doncs, era molt diferent de la resta de la societat de l'estat espanyol. En quins aspectes fonamentals? Mirin, jo voldria assenyalar dintre de les poques línies i dels poc temps que tinc, l'agricultura, la pagesia. La pagesia, ser pagès a la meva època, quan era infantil, quan era un nano, era gairebé una ofensa. A hores d'ara no ho és. Abans es deia pagès, ara es diu agricultor, digui-li com vulguin. Però de totes maneres hi havia una gran diferència entre el pagès català i entre el pagès doncs, de la resta de l'Estat. Per una raó senzilla, és a dir, per una raó doncs, de tipus social. Aquí a Catalunya s'havia aplicat sempre el dret romà. Compte que se'n parla poc i és molt important. A Catalunya s'havia aplicat sempre el dret romà. Encara avui és supletori del dret civil català. El dret romà, és a dir, jo l'única conquesta, diguem-ne, que accepto dintre de la història és la conquesta romana de Catalunya. Perquè suposo que si hagués estat aquells lleidatans, l'Indíbili, Mandoni o no sé què, carai, potser hauria lluitat contra els romans, però vull dir, doncs, mal fet, vull dir, perquè realment els romans ens van portar la civilització i ens van portar moltes coses, i entre altres coses el dret. I el dret, doncs, aplicat a l'agricultura ens va donar una figura que es deia usucapio. Jo he estudiat dret, entre altres coses, ja em perdonaran, però l'usucapio era una figura jurídica que permetia al propietari cedir les terres al pagès durant molts anys, amb uns contractes de molts anys, amb una molt major llibertat que la que tenia la pagesia castellana, aragonesa, etc. De fet, el pagès podia triar el tipus de conreu que volia, podia cedir, doncs, podia triar, doncs, podia deixar en herència aquest conreu als seus fills, mentre que, quina era la situació a Espanya, que no s'aplicava el dret romà, doncs era una situació molt diferent, era una situació doncs, en la qual hi havia el gran senyor feudal, amb grans extensions de terreny, a Andalusia hi havia el senyorito, una figura absolutament desconeguda a Catalunya, i que vivia, el senyor feudal vivia doncs, com un senyor feudal, o sigui, molt bé, i en canvi doncs, els pagesets, els pobres peones, vivien miserablement, en una situació molt irregular. Tot això què farà? Tot això farà que fins al segle XX i fins i tot en l'actualitat, en fi, només cal que segueixin una mica els problemes de la corrupció a Andalusia estan vinculats a l'agricultura andalusa, dels zeros. Vull dir, aquí aquestes coses no crec que n'hi hagin d'haver, perquè els pagesos poden tenir els seus problemes, però van tirant, vull dir, doncs no massa bé, però vaja, i durant la guerra, doncs, la guerra per mi és la guerra civil, no la de Cuba, vull dir, doncs, però vull dir, durant la guerra la pagesia doncs, va viure molt millor que els barcelonins, i això dic per experiència pròpia. Per què? Perquè tenien el menjar del que podien alimentar-se durant tota la seva època. Bé, per tant, doncs, aquesta classe obrera, perdó, aquesta classe pagesa a Catalunya tenia un nivell econòmic força superior i socialment no tan rebaixat com el tenia a la resta de l'estat espanyol. De dalt a baix anem a la noblesa. La noblesa a Catalunya no comptava, o comptava molt poc, des del segle XVIII ja. De fet, els ducs de Cardona, que eren els grans nobles amb grans latifundis, se'n van anar a Madrid al segle XVIII, ja no van tornar, parlaven castellà, i aquí s'hi apropava doncs, el seu gestor per gestionar les factures, però el preu de les seves terres, el preu dels terrenys agrícoles es va anar rebaixant.
I això va fer que el seu estatus també, doncs, de caràcter social s'anés rebaixant. Hi ha un dia, per pura casualitat, i fa bastants anys, vaig descobrir una petita obra de teatre, doncs, del 1820, una cosa d'aquest estil, que es deia, editada a Barcelona, en castellà, com és lògic, es deia Les Tres Parròquies, i que, situada a tres parròquies barcelonines, doncs del barri al voltant del Palau de la Música i de Sant Pere, doncs, explicava, doncs, una història que en podríem dir més o menys romàntica, una família que tenia una filla per casar, i aquesta filla per casar, doncs, tenia tres pretendents. Una que era el que estimava ella, que era l'industrial, l'altre que era el fill d'un que era marquès quan es morís el seu pare, i l'altre que era el comerciant. El noble tenia el títol però no tenia diners. El comerciant, doncs, no tenia cap títol però tenia diners. Els comerciants eren els que tenien diners. I els industrials no tenien encara diners, però començaven a tenir el cap, i a més, doncs, començaven a tenir llotja al Liceu, que era una cosa imprevisible uns anys abans. O el Liceu encara no, però vaja, doncs, tenien, en definitiva, començaven a tenir accés a la societat barcelonina. Bé, l'obra acabarà bé, vull dir, es casarà amb el que estima i els altres, doncs, s'escamparà amb boire, no? Vull dir, però era aquella la situació. El comerciant anirà guanyant diners, el noble anirà desapareixent, pràcticament havia desaparegut ja, i en canvi, doncs, el que prendrà més embranzides serà, doncs, l'industrial, que començarà a veure com l'estatus quo, doncs, de la seva... del seu caràcter anirà creixent. A les societats, de fet, el 19, el doctor Maluquer no ha pogut parlar perquè no ha tingut temps, és quan es transforma aquesta societat, i quan aquesta societat, doncs, es creen els grans nuclis urbanístics que tenim avui a Catalunya, que al voltant de la gran indústria. És al voltant de la gran indústria que apareixen els grans capitals, amb totes les seves manifestacions. Una gran indústria que va acumulant diners i que li permet, doncs, anar-se expansionant. Mentre, doncs, els comerciants mantenen la seva situació, però sense l'esplendor que havien tingut abans. Aquesta societat, doncs, veu com hi ha aquests industrials que van creixent, que van acumulant diners, i que hi ha gent que comença, doncs, a agafar un cert gruix, no tan sols de capital, sinó social. Persones que comencen a ser tingudes en compte aleshores, en aquell moment. Jo, doncs, ja em perdonaran, però entre altres coses estic molt vinculat a una institució d'aquesta ciutat, que és l'Ateneu Barcelonès, i l'any passat em va tocar, per qüestions de feina, repassar els discursos que els presidents de l'Ateneu Barcelonès fan anualment a motiu de l'inauguració del curs. I em vaig trobar un del Pere Coroleu, un del 1888, un historiador, el va pronunciar en castellà, allà el primer el va fer en Guimarà uns anys després, amb un gran rebombori i socis que es van donar de baixa, el que vulgui, i va dir una expressió que a mi sempre m'ha agradat, i m'ha estranyat i tot que no es reprodueixi més. Saben qui l'ha reproduïda a Madrid, per exemple, públicament? El president del Foment del Treball, del Treball Nacional,
m'ho ha dit ell i no tinc per què no creure-ho. La frase és aquesta: para que España sea España, Catalunya tiene que dejar de ser Catalunya. Pensin, perquè realment a mi si més no és d'aquelles que em fa pensar, i trobo que pronunciada en un ambient madrileny, l'Ateneo de Madrid o el que sigui, doncs és d'aquelles que també els hauria de fer pensar, perquè realment volen que els catalans siguem com ells, o hem de renunciar a ser el que tenim, començant per la llengua, una prova era el coroleu que parlava en castellà. Bé, a les ciutats comença a créixer aquesta burgesia industrial que fins aleshores no havia aparegut i que a la resta de l'Estat no apareixerà fins molt més tard. Quina és la situació, doncs, en la resta de l'Estat? Madrid és la gran capital, i amb això cal recordar una cosa. Madrid és la capital d'Estat més mal comunicada d'Europa, i això ho deien tots els europeus. I només cal saber una mica de geografia per adonar-te'n. La capital més mal comunicada d'Europa. Per què? Doncs perquè està en una meseta a 700 metres d'alçada i a la quinta forca del mar. Totes les capitals europees estan al costat del mar o al costat d'un gran riu. Mirin-s'ho, totes les grans capitals. No n'hi ha cap que estigui en una situació com la que està, doncs, Madrid. Què ocasiona, què provoca aquesta situació? Provoca aïllament. I des del punt de vista econòmic i des del punt de vista, doncs, mental, no hi ha res pitjor que l'aïllament. Els pobles aïllats són els pobles que menys sentiment tenen de que hi ha un món al voltant seu i que ells formen part d'aquest món. Expliquen, hi ha aquella frase famosa del rei Carles, que abans de retirar-se a Juste, doncs, diuen al seu fill Felip, li diu: guanyar, si vols augmentar el teu imperi, vés-te'n a Lisboa, un port de mar, al Nou Món. Si vols mantenir-lo, posa la teva capital a Barcelona, al Mediterrani, al vell món. Si vols perdre'l, aquest imperi, posa-la a Madrid. Bé, la va posar a Madrid. Vull dir, doncs, i des d'un punt de vista polític va ser un desastre, un autèntic desastre. Aquest aïllament va fer molt de mal. Vull dir, abans en Joaquim Molquer parlava de la industrialització. Ferran VII, que va ser un pèssim rei, doncs va fer la primera exposició industrial d'Espanya, perquè tenia un ministre que era gallec que li va aconsellar que la fes. Va ser una exposició industrial que va durar 24 hores i la va fer el dia de Sant Fernando, perquè era el seu sant, de manera que la generositat del rei era extraordinària. I en aquesta exposició hi havia quatre telers catalans, telers i quatre màquines tèxtils catalanes. Explica Mesonero Romanos, que és el gran cronista, diguem-ne, madrileny, això no ho explica un polític republicà d'esquerres català. Doncs Mesonero Romanos explica que el rei es va mirar les màquines i va dir: vaya con estas maquinitas, i se'n va anar a passejar el Retiro. Això és textual, és història. Bé, aquest era el temperament que hi havia a Madrid. El que comptava pel madrileny era la capitalitat política i el poder polític. El poder econòmic, primer que el tenien solucionat, perquè els arribava l'or i la plata d'Amèrica.
l'or i la plata d'Amèrica els arribava a Càdiz des de Mèxic o des d'on fos, o des de Bolívia, i anava directament a Madrid, i Madrid, des de Madrid directament s'anava cap a França per pagar els deutes que tenien amb el Rothschild o els banquers francesos, o cap a Londres, els que fos. Res més. Aquest era el plantejament que tenien. Amb això vivien, amb això en tenien prou. No tenien. I què era la resta de Madrid? Una ciutat de funcionaris. Hi va haver un debat doncs, a finals del segle XIX entre Magní i Flaquer, que no era pas un home progressista, director del Diari de Barcelona, doncs, sobre el paper que tenia Madrid dintre del conjunt d'Espanya, i realment explicava que Madrid era doncs, un casal de funcionaris, i ho ha estat fins ara relativament poc. Jo encara recordo cabres al costat de les Cibeles, cabres, un ramat de cabres, passejant pel costat de les Cibeles, i un home al darrere que les anava tiant, un ramat de cabres. Això vol dir que devia ser l'any 60, 61, una cosa així, no més enllà. Madrid no es modernitza fins que les línies aèries es normalitzen. Però és que a partir d'aquí, jo el que m'agradaria és explicar algunes anècdotes perquè entenguin una mica doncs, el que ha representat en Madrid en el terreny social. I començaré una, ja que he parlat de les línies aèries, començaré una relacionada amb les línies aèries i a més en les quals li vaig participar jo, de manera que no em vinguin amb romansos. És a dir, una entitat en la que participava jo doncs, va tenir la idea de que podíem, que podíem organitzar una línia aèria directa entre Barcelona i Nova York. Ens vam posar en contacte amb una gran empresa aèria americana que es deia la TUA abans, la Transworld Airline, si no recordo malament, i va dir que sí, que podia estar d'acord, que podia ser interessant. Clar, els primers interessats érem nosaltres, perquè no n'hi havia cap de transcontinental. Ara, ens van dir els americans que anéssim a veure doncs, el govern espanyol. Vam anar a veure el govern espanyol per demanar-li si era possible, i ens va dir que sí, però amb una condició, que és que els avions que venien de Nova York s'aturessin a Madrid abans d'arribar a Barcelona. Clar, els americans van dir, escolti'm, venir de Nova York fins a Madrid i després donar un saltet, perquè és un saltet, només de 600 quilòmetres, no ens surt a compte, de manera que deixem-ho estar. Tirem endavant per anar veient coses d'aquestes que poden servir. És curiós que abans els he fet mencionar, parlant del segle XX, aquest personatge que es deia Guillem Graell, que era nascut a la Seu d'Urgell, secretari del Foment del Treball Nacional, ho va ser durant molts anys, i que va escriure La qüestió catalana el 1902. La qüestió catalana va considerar que un secretari del Foment de la principal patronal catalana havia d'escriure, doncs, aquest personatge que escriu aquest llibre i el publica, es parla de temes que podrien ser reproduïts ara, amb poca diferència. Per exemple, el tema de les balances fiscals, el valora i l'explica. I diu que realment hi ha unes balances fiscals molt desfavorables a Catalunya i que s'inverteix molt a Madrid. I es queixa doncs, de que els catalans han finançat el canal de l'Azoia. El canal de l'Azoia és el canal d'Isabel II, ara, que es diu ara, que va permetre portar l'aigua de Guadarrama a Madrid. I diu, no pot ser que Catalunya estigui finançant obres de Madrid d'aquesta manera. Això fa pensar en el finançament de Barajas i coses d'aquest estil. I diu que ja està bé. Diu, Barcelona paga mucho más que la capital del reino. La província de Barcelona paga tanto como toda Andalucía.
Masca, Castilla la Vieja, Aragón y Valencia juntas. A poca distancia lo que toda Castilla la Nueva, incluso Madrid. Y próximamente lo que los reinos de Galicia, León, Extremadura y Murcia sumados. Bé, això, doncs, això es podria reproduir ara, potser amb diferents xifres, però bàsicament estem parlant del mateix. Exemples en aquesta línia i dintre de... Dintre d'aquesta línia, però una línia que a vegades fa que entrem en situacions una mica contradictòries. És a dir, Catalunya, o més ben dit, els governs espanyols frenen sempre les activitats catalanes, o intenten frenar-les. I l'actitud de Catalunya, sobretot dels seus empresaris, és de fer allò que va fer ahir el Neymar, driblings, ja m'entenen. Vull dir, doncs, era la manera de superar la defensa contrària. I a vegades ho aconseguia, i ho feia prou bé. I ho feia prou bé. Però esclar, no n'hi havia prou això. Ara, aleshores, el segle XX, esclar, és el segle de dues llargues dictadures. La de Franco tothom l'ha maltractada molt i s'ho mereix i més, i en canvi es deixen una mica la de Primo de Rivera com si aquella fos una dictadura petitona i que tampoc va fer tan mal. I, bueno, i tant que en va fer, en molts aspectes. Però hi ha una anècdota que si més no, gairebé és divertida, si no fos que pels catalans va resultar gairebé tràgica. És a dir, Barcelona doncs, va tenir la idea de muntar les fires de mostres. Va començar l'any 20. Les fires de mostres, que aviat es va al 22, em sembla que va començar a ser internacional. Una cosa que és una iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona i de la Càmera de Comerç de Barcelona. Bé, va arribar el Primo de Rivera i una de les primeres coses que va fer va dir que liquidades les fires de Barcelona per una raó, i és de que hay que dejar que les demás ciutats opten a celebrar les fèries. O sigui que va dir ell que la fira se celebri anualment i cada any en una ciutat diferent. Llavors va dir que tothom que vulgui que s'hi presenti. Bé, Madrid no s'hi va presentar. Madrid no s'hi va presentar. Madrid fa molt pocs anys que té una fira. I el primer director general va ser precisament un català i exconseller de la Generalitat, en Francesc Sanuy, perquè no en tenia ni punyetera idea de com s'organitzava una fira de mostres. Bé, va tirar endavant doncs, amb aquesta fira, doncs, que ha seguit des d'aleshores, però la va suspendre i els problemes van ser de tornar a recuperar-la. Catalunya, amb el règim franquista, va tenir un ministre català, no? El ministre català en Pedralbes. Jo no el vaig conèixer, però en fi, la veritat és que no m'ho ignoro gens. He llegit alguns dels seus discursos a l'Ateneu i m'he adormit, textualment, m'he adormit. Vull dir, perquè des de cites de filòsofs grecs i romans fins a frases inacabables en llatí de no sé qui, doncs és el més pesat que hi podia haver-hi. Però, a part d'això, doncs era una persona que va fer un parell o tres de conferències a Madrid extraordinàries. Extraordinàries perquè va explicar tal com era la política franquista a Catalunya. I la política franquista a Catalunya és el que ell en deia la dislocació de la indústria catalana. Batejada així pel que serà el ministre català en Pedralbes Pere Gual Villalbí. Es tractava de fer desaparèixer la indústria catalana i de crear-la doncs, fora de Catalunya. I de fet ho va fer-ho. Les empreses públiques de l'INI bàsicament es van crear a Catalunya.
La SEAT no es va crear a Catalunya perquè els Anyel i els de la Fiat van insistir en que volia que fos un port mediterrani i que fos un port que tingués obra qualificada. Diu, és molt fàcil escanyar, i ho deia així, ahogar econòmicament de Catalunya. Ho podia fer-ho de moltes maneres. Primera, la major pressió fiscal. Han sentit parlar mai vostès d'una major pressió fiscal sobre Catalunya? Escolti, encara hi és, eh? Això els asseguro, eh? La distribució de cupos, o sigui, no donar als industrials catalans les matèries primeres indispensables de la indústria. Tercer, concediendo solamente los permisos para industrias nuevas, ampliaciones o traslados sobre zonas para zonas donde no hay concentración. Això està escrit, i a més va fer mal, va fer molt mal durant uns anys. Un fet que gairebé és divertit, si no fos també perquè no ho és, però la Càmera d'Indústria tenia una revista que va durar fins al 1956 que es deia La Indústria Espanyola. La va prohibir el govern del general Franco perquè una revista de Barcelona no es podia dir La Indústria Espanyola. En canvi, per la mateixa època, hi va haver doncs, uns periodistes catalans que van demanar per fer una revista que encara existeix, amb un altre nom, però que es volia dir Economia Catalana. Li van prohibir. O sigui, no podem ser ni catalans ni espanyols. No podem ser catalans perquè doncs, això de ser català és menysprear doncs, l'existència dels que no són dintre de l'Estat. No podem ser espanyols perquè resulta que això és apropiar-se d'un territori que és molt més ample que no pas el nostre. Bé, això és una bestiesa total, però en fi, apliquin-li el criteri que vulguin. Llavors, ja vaig acabant, esclar. Mirin, quan parlem d'economia, no els hi parlaré d'economia, però vaja, jo els hi diré quatre xifres que són les que són les actuals, bàsicament, i són vàlides. Quan parlem d'economia, parlem de territori. Aquest sí que no ha canviat des de... bueno, hi ha els territoris dels terrenys de la Franja, el que vulgui, però vaja, entre el 6 i el 7%. Parlo de sobre el territori de l'Estat. Població, 15, 16, abans era molt menys, però més o menys. Producció, doncs sempre ens quedem per sobre el 18-19%. Exportació en aquest moment, d'això del que els parlava el doctor Maluquer, en aquest moment, 27-28%. Vull dir, xifres realment importants. Aleshores, agafem una altra cosa. En els últims anys i en el període democràtic, Espanya ha tingut 17 ministres d'Economia i Hisenda, encarregats d'un sol ministeri o de tots dos. Cap d'ells català. La participació catalana en els corresponents governs espanyols ha estat el següent de forma cronològica. Cap d'ells, i parlat d'economia i hisenda, indústria és una altra cosa. Quatre ministres catalans amb el govern d'OCDE. Lavilla, Rovira, Ponset i Mayor Zaragoza. Cinc ministres amb el govern de Felipe González, Narcís Serra, Lluc, Major, Soletura i Borrell. Tres ministres amb el govern del PP, de José María Aznar, Piqué, Virulés i García Valdecasas. Quatre amb el govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero, Montilla, Joan Clos, Chacón i Corbacho. Un ministre amb el govern del PP actual, Jorge Fernández Díaz. És a dir, com pot ser? Com pot ser? És que jo no sé com dir-ho, però vull dir, és clar, això no és estrictament anormal, no és estrictament anormal, és a dir,
Jo vaig, vaig tenir un molt bon amic que és mort, que va ser ministre precisament amb un dels governs d'Adolfo Suárez, que em deia una expressió que és intraduïble. I em deia, jo vaig tenir una bona relació, i era un home dialogant, i em deia, diu, és que vosaltres les catalanes no tenéis cuna. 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 No es pot dir bressol, evidentment, perquè no... Suposo que ho entenen. I té raó. És a dir, en ell l'havien educat, ell era madrileny i d'una gran família madrilenya, l'havien educat perquè manés a Espanya, perquè manés l'Estat. Per això tenia cuna. Nosaltres, en canvi, no. Nosaltres estem situats en una punta de la perifèria i ja us apanyareu, treballeu pels altres, col·laboreu, feu el que convingui, però deixeu-nos a nosaltres manar. O sigui, ells tenien poder polític des de fa 300 anys que tenen poder polític, però des de fa 50 que tenen poder polític i econòmic al mateix temps. I això fa que si no canvien les coses, la situació de Catalunya pot ser molt fotuda, ja no parlo a 25 anys vista, sinó a 25 anys vista. Moltes gràcies.